Hores després que el Tribunal Superior de Justícia de València ha anul·lat l'ERO que acomiadava 1.000 treballadors. Hola, bona tarda. Canal 9 tancarà. Poc ha trigat a arribar la reacció del govern valencià a la decisió del Tribunal Superior de Justícia de València de declarar nul l'expedient de regulació d'ocupació de la ràdio i la televisió públiques del País Valencià. El Consell de Govern, presidit per Alberto Fabra, ha decidit que tancarà la televisió valenciana, tot i que de moment no s'ha concretat la data ni les condicions. L'eufòria que els treballadors mostraven aquest matí ha durat, doncs, poques hores. L'ERO es va aprovar l'agost de l'any passat i afectava un miler d'empleats, més del 70% de la plantilla de Canal 9 i 9 Ràdio. El tribunal ha anul·lat els acomiadaments argumentant que hi ha hagut irregularitats en el procediment i una alteració en la llista d'afectats que hauria suposat un tracte discriminatori per a alguns treballadors. La sentència obria la porta a la readmissió dels acomiadats, però encara es podia recórrer, però la decisió del govern valencià l'anul·laria. Per parlar d'aquesta qüestió que acabem de conèixer fa molt poca estona, tenim al telèfon Salut Alcover, presidenta del comitè d'empresa de Canal 9, Ràdio Televisió Valenciana. Bona tarda, Salut. Què tal? Bona tarda. Gràcies per atendre'ns aquí al 324. La direcció de Canal 9 us ha informat ja del tancament de l'empresa? Nosaltres no sabem absolutament res en aquests moments i anem a reunir-nos per a valorar el comunicat del Consell. No sabem res més, no vos podem dir absolutament res més. Teniu pensades algunes accions en el cas que, per exemple, es confirmi aquest anunci del govern que el que faria és tancar Canal 9? Ens aneu a permetre que primer ens reunim i les decidim abans de poder anunciar-les. No tenim cap comunicació oficial i no sabem res, i de moment anem a convocar el comitè d'empresa d'urgència. Fins que això no es produïsca, no anem a poder prendre en aquests moments cap decisió. Anem a reunir-nos primer, a prendre les decisions, i després, evidentment, informarem els mitjans de comunicació de la nostra decisió. Sí. Entenem que la notícia és molt recent, encara l'han de valorar. Algunes informacions diuen que el govern de la Generalitat a hores d'ara encara està reunit prenent aquesta decisió i que s'està mobilitzant per anar-se a manifestar davant de la Generalitat. Comentem que és que m'acaba d'enterar pràcticament per vosaltres. Ens permeteu primer que ens informem i que prenguem les decisions abans de poder fer cap valoració. És l'únic que vos podem avançar, no tenim més informació. Entenem. El comunicat oficial del govern valencià existeix, vull dir que és oficial. Esperen que en la immediatesa els facin partícips, evidentment, d'aquesta notícia. Salut. Perdona, és que n'hi ha molt de mal. Li explicava que el comunicat oficial del govern valencià ja existeix, està damunt la taula, està confirmat que tenen decidit tancar Canal 9 i Ràdio 9. Esperen que en la immediatesa, en poca estona, els hi traslladi a vostès aquesta notícia? No ho sé. Li torno a demanar que em disculparà, que primer reunim en el comitè d'empresa, valorem la decisió o l'anunci del govern valencià, del que no tenim cap confirmació oficial, i fins a aquest moment, evidentment, no podem fer absolutament cap valoració. Ens aneu a disculpar, però és una informació molt delicada i, evidentment, anem a analitzar-la abans de prendre cap decisió i abans de poder anunciar absolutament res. Exactament, ho entenem. Només una última pregunta, Salut. Vostès per què creuen que el govern valencià podria haver pres aquesta decisió? No em trobo en disposició de contestar aquesta pregunta. No ho sabem, és que no tenim cap comunicació oficial, per tant, fins que el comitè d'empresa no sàpiga aquesta comunicació oficial, jo no puc fer absolutament cap valoració i em reservo el dret de fer-la com entendrà. És la meva obligació ser prudent en aquests moments i conèixer la informació en primer lloc i després valorar-la. Moltes gràcies, Salut, igualment, la presidenta del comitè d'empresa, per atendre'ns aquí al 324, després de fa molt poca estona que hem sabut aquesta notícia. Recordem que el govern de la Comunitat Valenciana ha decidit fa molt poca estona tancar Canal 9. Avancem en les notícies.